Són els nens i nenes del cor mitjans de l'Escola de l'Orfeó Català, que assagen Diguem No, un dels temes més emblemàtics de Raimon. I és que aquests joves són els encarregats de precedir un dels quatre concerts antològics que el cantant de Xàtiva ofereix del 8 a l'11 de maig al Palau de la Música. Els cors de l'Escola de Cors de l'Orfeó el que fan és, com per donar-nos com la benvinguda, fan dues cançons meues, cada dia un cor diferent. I vaig trobar que era una idea molt agradable, molt bonica i molt gentil, molt amable, molt, vaja, maca, allò que en diem maco, m'entens? Sobre l'escenari acompanyaran Raimon els seus músics habituals, que ja porten 5 anys posant notes als seus temes. Ell treballa molt els concerts, el repertori, no? Per exemple, ara estem uns dies mirant a veure quin ordre tindrà el concert, no? I això és molt important perquè després, si ho veus, no? La relació del públic, cada concert és diferent. Són repertoris grans, llavors requereix concentració perquè a vegades si te'n vas a pensar el que estàs fent cada setmana te'n vas fora perquè has d'estar concentrat, t'acompanya bé i més si toques el contrabaix, no? Perquè té molt pes, no? La nota que fiques. Quan ell fa un recital, doncs implica tot un moviment bastant considerable, no? de diverses coses i llavors, doncs, bueno, com a músic tu, a part de fer la teva feina, has d'estar, diguéssim, també... o sigui, que has de... que aquests, diguéssim, elements no facin que tu, doncs, puguis tocar malament. Cada dia un cor serà l'encarregat de donar la benvinguda a Raimon a l'escenari. El cor mitjans, el de noies, el de petits i el cor jove. Tot seguit, Raimon repassarà cançons de cada època, recuperarà temes menys cantats i no oblidarà els poetes que han marcat també la seva trajectòria musical.